Per algú amb un historial d'internet tan exòtic com el d'en Simon, les reunions familiars urgents sempre eren un mal rotllo. Ja fa estona que t'esperem. Estava liat, jo també tinc una vida. I què és tan important perquè s'hagi de muntar una reunió com si fóssim una empresa? No sé ben bé per on començar. A l'empresa fan reducció de plantilla. He aconseguit que no m'acomiadin, però em traslladen a Swansea. On és, gaire lluny? És a Gales. Has d'haver sentit a parlar de Swansea. Doncs no, hi passo un colló d'anar a Gales. Ei, vigila la gent. Simon, ja entenc que és difícil d'assimilar, però no et posis nerviós. Per nosaltres prendre aquesta decisió ha sigut molt dur. Però si no, em quedava sense feina. Només penseu en vosaltres. I jo què? I els meus amics i les meves altres relacions? Les què? I els exàmens? Passeu de cop i volta de dir-me estudia a enviar-me a Swansea. Hem parlat amb la junta examinadora i podràs fer els mateixos exàmens a Swansea, en una universitat d'allà. Jo no vinc. Us esguerro els putos plans? Me n'aniré a un pis amb en Jay, no m'ho podeu impedir. Tinc 18 anys, l'Andrew pot venir amb nosaltres. No, gràcies. Nois, us prometo que jo faré que tot surti bé. Us estimo a tots dos, amb bogeria. Ah, molt bé, doncs, me n'alegro. Genial, ja us heu carregat la meva vida. I posats a fer, per què no em foteu un tret? O millor, porteu-me al veterinari i sacrifiqueu-me en secret, com vau fer amb el Patch. I després d'haver-hi dormit, en Simon encara estava més enfadat. És un egoista i un cabró. No entenc per què no busca una altra feina. I total, pel que li paguen. Hosti, té més de 40 anys, li queda poc temps de vida. Què és Swansea? Un animal? És un lloc. Doncs sona lluny. És a Gales. Sempre diuen que els del nord són uns penes de la parra. Sí, sí que ho diuen, però Gales no és al nord. Ja hi torna el savi Potes. El cas és que no és per aquí. No, Swansea està bastant bé, tinc entès. Ah, sí? Qui ho diu? Un amic dels avis. I això m'ha de servir de consol? No tinc més informació. Se m'acabarà la història amb la Carly. Doncs no ho sé, potser podeu tenir una no relació a distància. Molt graciós. Ens hi podem enrotllar, doncs? No! No siguis cabró, tio, jo m'hi vull liar. Deu tenir una bona xona. Et passes molt, tio, et passes molt. No veus que estic fet merda? Ei, no t'enrevis, que tots tenim problemes. Ah, sí? Quins problemes tens, tu? El pare Monyes, la mare va fugir, es vol follar la germana. No és això. Em sembla que seré pare. Nil, perquè això passi t'has de follar una pava. Sí, ho vaig fer amb una tia del súper i està prenyada. L'enhorabona. En sèrio? Que ens vols vacilar? O sigui que tu ja no ets verge. Crec que no. Ben fet, tio! Sabia que perdries la virginitat abans que aquests. Benvingut al Club dels Folladors. En el qual només la meitat dels membres ho han fet. Fem marxa enrere 30 segons, sisplau. Això és greu i tinc un parell de preguntes. Digues. Mira, com va anar? Doncs bé. Doncs bé. I ja està? No esperem de tu que n'escriguis un assaig, però no se t'acut res més que doncs bé? I mal de cames. Deixem-ho. Això és molt gros. Com va passar? Érem a la secció de formatges i ella es va posar guarra. Després vam anar a casa seva a l'hora de dinar i ho vam fer. I ara està prenyada. Que romàntic. Segur que està embarassada? M'ha enviat un missatge. M'he fet la prova, positiu. Crec que ho has de saber. 2 punts i una barra. Somriure amoïnat. Hosti, tu. Per què no duies condó? Va dir que no podia tenir cap més fill. Com que més? Ai, collons, quants anys té, Nil? No ho sé, és força gran. Li has explicat a algú altre? No, val més que no li digui al pare. Ai, Per què no ha vist mai un perrús? ha vist el de la meva mare. Aquest no compta, l'ha vist tothom. Vés a cagar. Fins que es va obrir. Crec que n'hauries de parlar amb en Gilbert. Malgrat tot, no és mal tio i com a cap d'estudis també s'ha de fer càrrec del nostre benestar. Del què? És feina seva. Vaig empènyer una mica, llavors la vaig treure. Li vaig tornar a ficar, les cames em van fer mal, fora, dins, i llavors em vaig escórrer i està prenyada. Sí, ja me'n faig una idea, Sutherland. Guai. Escolta, i això no és precisament el motiu pel qual es van inventar Twitter i MySpace? Doncs no. He pensat escriure a la pàgina del cor del Daily Star, aquella de les fotos, però triguen una setmana a donar-te consell. Entesos. I aquesta, diguem-ne, trobada es va produir a l'institut o amb una alumna d'aquí? No. Quina sort! Que bé! Doncs el meu consell és que facis mitja volta, surtis del meu despatx i que fem veure que no hem tingut aquesta conversa. D'acord, gràcies. S'ha d'ocupar del nostre benestar. Escolta, que en Sutherland hagi aconseguit que els seus gens no s'extingeixin pot ser un desastre per la humanitat, però resoldre-ho no és cosa meva. I el jurament? Em sap greu decebre't, Mackenzie, però els professors no comencem el dia jurant lleialtat a les muses de l'educació sota una fotografia de la reina. Avui dia ja no és una vocació, és una tomba pels que no tenen sort ni ambicions. Si vols la veritat, l'únic motiu pel qual encara hi ha gent que dona classes és que ja no són tan exigents amb els antecedents penals d'uns anys ençà. Adéu, Mackenzie.
Diuen que l'art de l'ensenyament és ajudar l'alumne a descobrir coses i en Gilbert m'havia ajudat a descobrir que era un fill de puta. Serà un moment. Simon! Ostres, la meva mare m'ha dit que marxeu. Ah, sí, ja se m'ha acabat la vida. És estrany, no m'imagino tenir-te lluny de mi. Que perdrem l'autobús. En fi, me n'he d'anar i ens veurem. No, us acompanyo, estic esperant el canvi. Som 8 lliures. Hi ha el canvi. T'esperes. Ens veiem. Sempre he pensat que nosaltres dos hauríem... Ja saps que hauríem... Ens n'hem d'anar. T'he de deixar, em sap greu. Ens veiem, Simon. Què? Hauríem de què? Digue-ho! Afanyis! Fer l'amor? Era fer l'amor? Carly! Fer l'amor? I el canvi dels collons! Gràcies! Finalment va passar. La Carly va provocar que en Simon explotés. Aquella bruixa m'ha fotut la relació amb la Carly. T'ha controlat la personalitat els últims 18 anys? Molt bona, genial. Mira, crec que hauríem de fer alguna cosa amb tu abans que te'n vagis. Com ara un canvi d'imatge, arreglar-li els cabells? Podria ser, però jo pensava més aviat en una acampada en plena natura. Anar a pubs, passejar, res de pares ni de noies. Només els 4 col·legues, una tenda i una pila de birres. Sembla la versió invertida de Brokeback Mountain. I per tant, heterosexual. Això és una tradició de picos? Els teus col·legues et van fer això quan te'n vas anar de Hogwarts? No, no ho van fer. Ah, vaja. Va, jo m'hi apunto. M'anirà bé respirar aire pur. Aviam si m'aclareixo amb aquest percal que tinc. Que vingui el teu pare. Potser li passa el rotllo gai. Que et follin. No ho sé, Will, no estic per gaires festes. No, vinga, Simon, ens partirem el cul. Però un cop que vaig sortir al camp vaig tenir problemes. Amb els pagesos? Amb una vaca. La vaig tombar quan em va atacar. D'un cop de puny. Ben fet. Sí, però vaig haver de pirar perquè les seves col·legues ho van veure i us juro que és veritat. Van alçar les potes del davant i van començar a llançar-me llet per les tetes. M'ametlles. Com vulguis, n'hi havia un munt. Esclar. Què me'n dius? Anem a boxejar amb el bestiar? No. No! Em queden 2 setmanes i m'estimo més aprofitar-les intentant liar-me amb la Carly d'una vegada que no pas dient xorrades de vaques i de campades de merda. M'ho prendré com un potser. Aquella nit a les 2 vaig tenir la sort que em despertés en Simon completament torrat. Sóc jo, en Simon. Sí, ja ho sé. Tenies raó. He de fer que la Carly cregui en mi. Em vas dir, fes una cosa que mai oblidi. No t'ho he dit mai. M'has tajat? Ja m'he decidit. Em ficaré a la seva habitació. A fer-li un petó. Potser farem l'amor i tot. Ho has aconseguit. Et vinc a buscar si em promets que no tornaràs a dir fer l'amor. I com si fos un superheroi, me'n vaig anar al rescat d'en Simon. Un superheroi amb batí i sabatilles. Simon! Simon, sisplau! Collons! Carly, sóc jo, en Simon. Què em volies dir? Que féssim l'amor, oi? Pare... No. Xxt. Dorm. Què passa? Sisplau, tanca aquesta puta boqueta. Tu no ets el meu pare. Oh, merda! La intenció d'en Simon era autènticament romàntica. Malauradament, l'execució va ser un autèntic desastre. Sí, gràcies, Steve. No cal que presenteu càrrecs. I repeteixo, gràcies. No em fotis la bulla, ara. Em trobo fatal. No t'esbroncaré. Encara que hem de parlar. Sé que aquest trasllat et trasbalsa i que et sents força estrany. Sí. Però no pots anar pel món tocant nens, ni ara ni mai. Res de nens, Simon. Esclar que no! No, no és això, em vaig equivocar d'habitació. Jo volia tocar la Carly. Segur? Sí, sí! Oh, quin descans! Gràcies a Déu! He estat buscant informació sobre la castració química, però ara treu-te-la del cap. Si t'acostes a casa seva, el seu pare et donarà pel cul. T'ho dic com ho ha dit ell. Hosti, no. Per què no passes el cap de setmana amb els avis? En Will vol anar de càmping. De càmping? Sí, bona idea. Un pla sa, a l'aire lliure, sense canalla a la vora. L'estimo des de fa segles. No sé què fer. No saps com t'entenc, fill. També vaig estar boig per una noia. En sèrio? Era guapíssima, divertida, i la meva millor amiga. No van fer mai res, però me'n moria de ganes. No li vas dir mai? És que era frígida. Tenia les calces més seques que el desert del Sàhara. Ah. Llavors va arribar ta mare. El llit era espectacular, creu-me. No vaig trigar gaire a oblidar-me de la dona de gel tenint ta mare. Ja m'entens? Sí. Fem tot, vinga. En Simon podia triar entre quedar-se a casa traient bilis gràcies a les lloances de les habilitats sexuals de la seva mare o anar de càmping.
Ara que hi som a prop, potser hauríem de repassar el full de ruta. Què és el full de ruta? La manera que té en Will de fer-ho tot avorrit. No, és un programa del que farem i quan ho farem. Bé, doncs, primer punt, treu-me tota aquesta merda d'aquí. No és merda, són coses bàsiques. Faran que l'excursió sigui més agradable. Sí, és clar, el Monopoli. Sense ell no sabríem què fer, 4 tios. Només calen birres i condons i jo em porto un carregament. Per què portes tants condons? Per si tinc sort. Serem al costat d'un riu en un bosc. Et vols follar un peix o un mussol? Les cigales de gran ciutat triomfen amb les paves de pagès. Tu no ets de gran ciutat. Per elles n'hi ha prou que visquis a prop d'una estació i d'un súper. Nil, mira el mapa, vinga, on és? Som molt a prop, la següent a l'esquerra o així. Això diu el Google Maps, la següent a l'esquerra o així? Hosti, és que se me'n va la pinça. I si he de ser al part? Us imagineu que desagradable que pot ser veure una tia traient un nen pel cul? Vaja, t'he d'explicar una cosa. Simon, gira per aquí. Hòstia, collons, quin pastasso! Que hi ha una granja de porcs a prop, Nil? No, és que se m'ha escapat. Perdoneu. Collons, ja es va el Nil! Tio, és que no hi veig. Hi ha com una mena de boira. Malgrat la picor als ulls i l'ofegament provocat pels budells inquiets d'en Nil, vam arribar a la destinació. L'havia buscat per internet i la veritat és que valia la pena. Un lloc aïllat, perdut, bonic. I on es pot cagar? Què? On anem quan vulguem cagar? Ei, té raó. On es caga aquí? Normalment el forat es fa a uns 20 metres del campament, riu avall, esclar. Quin forat? El del vàter. On poses les tasses? No, on vas al vàter? No penso cagar en un forat. T'has tornat boig? Jo no m'acostaré a un forat ple de merda vostra. No, cadascú té el seu forat. Ah, així encara. Estarem envoltats de merda, doncs? No, aquí ningú cagarà en un forat. Anirem a un pub amb un cop de cotxe. Ben pensat. I tant. Decidit, doncs. Apunta, Will. Punt 2. Ho puc fer. O et pots en recordar de cagar al pub quan hi siguis. Au, muntem la tenda. Jo he de cagar ja? Què? Doncs t'aguantes. Ui, no, és que em poso nerviós. Tot just acabem d'arribar. Hem d'acampar abans de cagar. No crec que pugui. Em venen ganes de plorar. Noto com si empenyés per tornar a l'estómac. Doncs jo també hi aniria. A la gasolinera què hem passat? Hosti, la serp ha sortit del cau. D'acord, tornem tots al cotxe. I vam ajornar l'acampada mentre Nil deixava amb les seves paraules un dit de King Kong als lavabos d'una estació de servei. En Nil va tornar a voler disfrutar de la vida després d'aquella megatifa. I quan vam haver descarregat el cotxe, jo també hem de llisar el terreny, assegurant-nos que som en lloc segur i muntar la tenda. A la merda, obrim les birres i fem un foc de puta mare. No es pot fer un foc així com així, se n'ha de saber. No hem demanat permís al propietari. Will, no he vingut a fer un curset del codi de l'excursionista. Vull pillar un pet i riure una mica, perquè no ho podré fer a Gales. Per què no hi ha natura? Perquè no hi tindré amics. No necessitaràs amics. Les galeses són unes guarres de la parra. Ah, sí? I tant! Gairebé totes les actrius porno són galeses. I moltes n'hi cobren. Ho fan per gust. Que bé, putes inventades. Ara sí que vaig content a Swansea. Hòstia, tio, Swansea! Entesos, Simon. Mira, si en tens moltes ganes et faré un foc. Sents? Vosaltres munteu la tenda mentre jo vaig a buscar la llenya. D'acord, Tarzan. Tingueu present que el foc, com a element, s'ha de respectar. Per anar d'acampada s'ha de saber ser independent i alhora treballar en equip. I jo sabia que podia confiar en mi per muntar un campament perfecte i en el meu equip per fotre'l en l'aire. Es pot saber què foteu? Hola, vols una salsitxa? Hem encès una foguera i no ens ha calgut la insígnia dels encenedors de fogueres. Només benzina. Un foc amb benzina? Espereu, això que crema és la meva taula plegable? I la meva cistella de pícnic? Bé, s'ha de cremar alguna cosa. Llenya! Només es crema llenya, no les meves coses! La puta! Per què ho heu fet, això? Algú havia d'agafar el comandament per no passar-nos a 2 dies jugant al Monopoly i cagant en forats. Escolta, seu, beu-te una birra, menja't una salsitxa i relaxa't. Em relaxaré quan deixeu de cremar les meves coses! Em pensava que eren coses per tots. Per fer-les servir tots, no per cremar-les! Què collons fas, tu? El foc baixava. Dic que pareu de cremar les meves coses! Ai, me n'he oblidat. Hosti. Només érem a 1 hora de casa, però per algun motiu allò volia dir que cremar-me les coses no només estava permès, sinó que era divertit. Au, va, perdona, ens ha sigut una broma. Farem el que vulguis per animar-te, el que tu diguis. Jugar al Monopoly? Va, no fotis. Menys això. Si voleu jugar, jo sé un joc de veritat, no aquesta merda. Però ara que hi penso, sou massa ginyats per jugar-hi. És aquell joc que jugaves al cobert d'aquell veí raret. S'ho inventa, això. M'ho vas explicar fa anys, després que el veí marxés. No és veritat, i xapa el morro. En primer lloc, ens hem d'intercanviar els mòbils. I ara què?
Li envies un SMS a algú de la seva agenda. Tu tens el mòbil d'en Will, oi? Quan envies el missatge es pensaran que és ell qui l'envia. I he de procurar sonar pijo i posar alguna paraula rara? No, l'única regla és que pots escriure tot el que vulguis i que ningú t'ho pot impedir. Vull deixar clar que estic segur que no en traurem res de bo d'aquest joc. Llestos? Doncs ja. Només tinc 5 números al mòbil i 3 sou vosaltres, ja veus quina gràcia. Si un dels altres és el de la teva mare, ja en tinc prou. Nil, sisplau, seria passar-se. Crec que el joc es tracta d'això. Ai, merda. Què, tio? S'heu acabat? Enviar. Molt bé, jo he escrit des del mòbil d'en Simon a la Carly. Carly, t'estimo amb tota la meva cigala. El pensament de deixar-te em fa plorar com un nen. Millor. Les llàgrimes em serveixen de lubricant per pelar-me-la. Genial. No pateixis, jo li he enviat un missatge al pare d'en Jay. Pare, estic pensant en tu. No passa res. Sóc al lavabo i trempat. Cago en la puta. Nil? A la mare d'en Will, evidentment. Mare, han passat 17 anys, però m'encantaria tornar a tastar les teves peres. Hosti, no. I follar-te per la porta del darrere, entre parèntesis anus. O sigui que rebrà un missatge meu, es pensarà que li dic que hem arribat bé i llavors llegirà això? Injusta. Tu què, Simon, aquí has escrit el pare d'en Nil? Doncs t'equivoques, m'he decantat per una cosa diferent. He escrit a la dona que serà la mare del seu fill. Què? Perquè deu ser aquesta Karen guarra súper. Sí que ho és. Guai, perquè li he escrit: Karen, t'estimo i m'alegro de tenir un fill amb tu. Et vols casar amb mi? T'has passat 3 pobles. Boníssim. Només fa un mes que la conec i gairebé sempre fa olor de formatge. Perquè es menja moltes xorres. Jo he vingut aquí per oblidar-me una mica de la història, però si el camp és avorridíssim, no? Només hi ha arbres, rius i coses així, i no fan res, només són aquí. En un tren de la bruixa almenys hi ha penya que vol espantar-te. Sí, és un muermo. Ens en tornem? Ah, no, vinga, ens podríem banyar amb pilotes. D'acord, és una mica monyes. Sí. Però ens queda el Monopoli. Cago en la puta, està bé. Si em deixeu ser el gos. Per què? Em recorda el Benji. Quina meravella. De càmping jugant a jocs de taula al voltant d'una foguera mentre es feia fosc. Era com tornar a ser escolta, però sense les coses desagradables. Ha! Park Lane amb un hotel amb 10.500 lliures, pringat. Et pago quan passi per la sortida, gairebé hi soc. No. I si dono una propietat? Això no pot ser, no veig res. Fa hores que no veig una merda. Deixem-ho estar. D'acord, és un empat. I una merda, guanyo jo. Vosaltres només teniu estacions. A mi em sembla bé l'empat. Esclar, perquè fa 4 hores que no tens cap possibilitat, idiota. Et penses que sóc curt, però sóc un tio amb recursos. I la prova és que has prenyat una caixera a l'hora del dinar. Encendré un altre foc. És massa fosc per buscar llenya i ja m'ho heu cremat tot. Molt bé, doncs encendré els fars del cotxe d'en Simon. Ah, té les claus. La situació era humiliant. No perdia una partida de Monopoli des que tenia 7 anys i ara estava a punt de guanyar-me en Jay, un tio que s'enorgullia de saber comptar fins a 100. Es mor de ganes de guanyar-me. No sabia que fos tan competitiu. No em canso d'aquestes salsitxes i m'encanten crues per dins. Bé, arreglat, em deus 1.500 lliures. Para el cotxe, collons! El fre de mà! Merda. Pareu-lo! Jay, ajuda'ns! Ja vinc. Cony! Està tancat. Dóna'm les claus. Te les he tornat. No és veritat. Sí, tio. Que no, collons! La puta mare, algú ha perdut les claus, doncs. Sí, tu! Les has perdut. Les deus haver deixat a dins. Merda! Hòstia! Trenquem una finestra. Cago en tot, la pagaràs tu! No és culpa meva. Sí, esclar que ho és! El meu cotxe el tanco així, el teu deu ser diferent. Sí, més trunyo. Gràcies, Nil. Si el meu pare fos aquí, entraria en menys de 2 segons. Mangava Ferraris per la màfia. I aquesta pirula de merda per què serveix? Vosaltres dos aguanteu el cotxe mentre jo busco alguna cosa per trencar el vidre. I per què hem d'aguantar el cotxe en Nil i jo? Perquè és evident que sou més forts que jo. No, en això té raó. Com collons pot ser? És el camp, això! Per què no hi ha pedres? Amb què trencarem la finestra? Amb la cara d'en Jay? Em fan mal els braços. No sé per què es molesten a buscar pedres. Tal com ho veig jo, aquest cotxe acaba a l'aigua sí o sí. Són les lleis de la física, no s'hi pot lluitar. Exacte. Acabarà dins l'aigua i nosaltres destrossats i el deixaria anar. En Simon no s'enfadarà? No es pot enfadar, és física. És inevitable. Però ara ho estem evitant. És qüestió de temps, Nil, creu-me. Quan digui 3 el deixem anar. D'acord. 1, 2... No! Merda, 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 merda! Però què cony fots? Havíem de trencar un vidre. No!
merdosos! Els merdosos més cabrons que conec! Tranquil, esperem que es faci de dia i el traurem quan baixi la marea. És un puto llac, Neil. Aquí no hi ha marees. He malgastat el temps sortint amb uns imbècils com vosaltres. Em moro de ganes de pirar a Swansea. No us aguanto. Que us follin! Que us follin! Au, vinga. Surt de l'aigua. Alguna cosa se'ns acudirà. A tu mai s'ha t'acut res. Només tens més vocabulari i sembla que siguis intel·ligent, però no ho ets. Ets tan tarat i tan burro com aquests dos. Que cruel. Sou uns idiotes! Sou una colla d'idiotes empanats! Collons! Merda! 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 Vols fer una birra? Sí. Hosti, tinc les claus. Val més que no ho diguis. La merda de Fiat groc d'en Simon havia palmat, però la bona notícia era que en Jay no em va guanyar el Monopoli. Què crema més bé, la meva motxilla o el meu sac de dormir? Bon intent, però és el pitjor cap de setmana de la meva vida. Pirem-se-les. Com? Truca al teu pare. Si penses és culpa d'ell que siguem aquí. Passo, s'enrabiarà quan sàpiga això del cotxe. Truquem al teu pare? Nah, és fora. Per jugar a un torneig de pòquer amb els germans Craig. Són morts aquells gàngsters. Nah, és una tapadora perquè s'han escapat de la presó. Treballen en un magatzem del meu pare. Esclar. Ui, sembla que el teu pare ha deixat de jugar al pòquer imaginari, Jay. I t'ha contestat. Merda, i què diu? Estàs malalt. La teva mare va fer bé d'enviar-te al psiquiatre. De què va aquest cabronàs? Sempre surten píroles. Tu també tens un missatge, Neil. És de la teva xurri. Oh, gràcies a Déu, gràcies! Què t'ha dit que es vol casar amb tu? Molt millor. Diu... Tu, tros de pringat, no estic prenyada. El positiu era per... Què hi diu, Will? Clamídia. Sí, quina sort! Què és clamídia? Mira, no sé com dir-t'ho, Neil. Ja no tindràs un fill, però tindràs una venèria. Oh, no tindré una criatura i tindré una venèria! Tinc cap missatge? N'hi ha un de la Carly. Fem-hi una ullada. No. Què? Genial. Ens n'anem a dormir? Què t'ha dit? En Simon mai era tan reservat i amb coses de la Carly es guardava els sentiments a la butxaca i el garrot als pantalons. Potser aquell dia tenia altres preocupacions. O sigui que teníem un llum, doncs. Sí, me n'havia oblidat. I el meu cotxe ha acabat a l'aigua per no res. Jo estic trist. Em van fer la primera palla en aquell cotxe. Qui me'n voldrà fer, sent pare? Ton pare? T'han dit que no seràs pare, Neil. Ai, sí! Ton pare te la farà igualment. Mira, encara que el traguéssim de l'aigua, dubto molt que anés bé. Crec que el motor s'ha mullat. Que vols fer-te el graciós? Tu cobreix l'assegurança. Sí, tinc contractat festa amb foguera tercers i travessia per un llac. Què tal, el forat? M'he hagut de netejar amb fulles. Hosti. I hi havia formigues. O sigui que ara al cul hi tinc formigues. I terra. I uns quants cucs. Us en recordeu del dia que vam dormir en una tenda al meu jardí? Sí, a mitjanit vam entrar a casa perquè en Jay s'havia ginyat. Tenia por que el pare d'en Neil sortís i se'ns follés. I després d'un record tan entranyable a dormir. Em sap greu això del cotxe. Tant se val, era una merda. Us agraeixo el comiat. Suposo que quan sigui a Swansea... Merda, hosti, Neil, ja t'has tornat a llufar? No, era un rot. No se m'han posat bé les salsitxes. Ah, bona nit. Hem de tancar aquest llum, no? A dormir, monyes. Escolta, quan te n'hagis anat, Sí? què vols que fem amb en Will? L'hem de cuidar i això? No sóc un gat del carrer. Però cagues en forats al terra. Molt bona. Em preocupo per tu. Ja me'n sortiré. Bona nit. Però gràcies, Neil. Cago en la puta! M'ha anat els cabells! Són les salsitxes! Oh, merda, he de sortir d'aquí! Collons, quina pudor! Em sembla que et trallaré. No trallis aquí! Ui. Hosti, ni cas! No em trobo bé. Quina pudor, és asfixiant! Obre la puta tenda, Jay! Que no trobo la cremallera, no trobo la cremallera! Genial!
M'ha contestat la meva mare. Vol que li fotin pel darrere? No, diu, jo també t'estimo. És una plantilla. Si vol creus que el beneficiari hauria de ser Neil. L'ha posat catxon d'ell amb el missatge. Però no vol Gresca. Com ho saps? Ho diu pacíficament? Específicament. Vol dir que només li agrada pel darrere. Sisplau, ens espera una llarga caminada i vaig ple de vòmit. Podem deixar la meva mare en pau? Jo la deixaria destrossada. Ja veig que no podem.